El vilassarenc Víctor Espín, juntament amb els companys de 43 Studios, han publicat aquesta darrera setmana el videojoc Hell Fan Office, un intens joc de plataformes en primera persona per l'oficina més infernal del món, en què la lava sempre està pujant. Un projecte fet realitat arran d'un treball de fi de grau que avui ens presenta el Víctor Espín. Com estàs, Víctor? Benvingut. Molt bé, moltes gràcies per rebre'm aquí. Gràcies a tu per venir i moltes felicitats per aquesta estrena, moltes per gràcies. Aquest joc. Home, jo crec que és una experiència per als que estem a l'altra banda molt interessant, perquè moltes vegades segur que algú a casa s'ha preguntat qui deu haver fet aquest joc, i darrere hi ha tot un equip de persones, no?, com el teu, que us dediqueu a fer això, a fer una feina com aquesta. Sí, realment ho he pogut veure i apreciar que parles amb gent que juga a jocs, però realment hi ha molta distància entre el coneixement de lo que és un joc a com es fa. Totalment, i suposo que molt més complex, no?, fer-lo que després jugar-hi. Sí, la veritat, la gent es pensa que el que és el treball de fer un videojoc és simplement jugar, i darrere hi ha un treball molt tècnic, molt de fer i desfer i de molta iteració. Podríem dir, per començar per algun lloc pel principi, que tot començava potser com una obligació de fer un treball universitari, i a partir d'aquí es va anar professionalitzant fins al dia d'avui, no? Sí, la idea va començar, el que tu has dit, amb un TFG, el treball de final de curs, que en el meu cas és aquesta carrera de... Sí. En el meu cas, especialitat d'art en videojocs, i realment el projecte es concebeix com això, com agafar gent de la branca de programació amb els d'art, juntar-los i fer el que es diu una vertical slice, que és com un fragment de molta qualitat del que seria un futur videojoc o un projecte comercial. I la broma va continuar fins al punt d'arribar al dia del tribunal, i que la declaració del tribunal sigui és continuar amb això, perquè realment pot ser un projecte comercial i d'aquí podeu fer diners i fins i tot tenir un futur ja com a empresa. Ara et preguntarem si això ja s'ha materialitzat, no? Si realment ja és un negoci i us esteu guanyant la vida, o si més no, una part de la vida amb aquest projecte. Però vosaltres, quan vau començar a dissenyar-lo, pensàveu ja que seria part de la vostra feina del futur, o va ser a partir d'aquesta valoració del tribunal? Des d'un principi sí que tenim la idea molt clara de voler fer aquest tipus de joc. I la veritat és que mentre l'anàvem fent sí que anàvem pensant, dient, hòstia, ens està potser quedant millor del que esperàvem, i no el fet de, hòstia, tindrà futur, però sí de dir, ens quedarà un bon treball, això segur. On veu estudiar vosaltres? Els sis que som ara que muntem, bueno, que som part del projecte, vam estudiar a ENTI, a l'Escola de Noves Tecnologies, que és una adscrita a la UB. D'acord. I allà, des de fa, em sembla, set anys o així, que es va començar a fer el que seria carreres especialitzades només en videojocs. Clar, el que jo no ho sabia, no sé dir sempre així és, o només en aquest projecte, que el que es fa és dissenyar com una part o un fragment del que és després el total del videojoc, no? És com, podríem dir, com un tràiler si fos una pel·lícula, sí, no? Sí, bàsicament, és el tema de la Vertical Slice, és, sobretot s'enfoca per això, saber conceptualitzar un videojoc, i també a nivell real, de la vida real, moltes vegades, si ets un estudi que vol buscar inversió, el que es planteja és això. No anem a fer tot el joc, perquè potser són 2-3 anys de treball i milions d'euros, però sí que anem a fer una part amb el pressupost limitat que tenim per a veure si hi ha un grup d'inversors que agafa la idea i diu, hòstia, això té futur, anem a posar-hi diners. I en aquest punt, a dia d'avui, 21 de març del 2023, en quin punt està aquest videojoc? Forma part ja de la vostra feina? És un negoci? I esteu treballant, un equip de persones, ja a la vida real? Vam acabar el juny de l'any passat, em sembla, el que seria la carrera com a tal. Vam tenir l'estiu de descansar, de dir, mira, ens plantegem què fem. Molt bé. I a partir de setembre sí que vam agafar i vam començar a treballar una miqueta de forma autònoma, de dir, no ens està pagant ningú, anem a fer-ho per passió per a veure si podem treure endavant. Molt bé. I arribat a principis de l'any següent vam entrar a el que seria una incubadora, GameMCN, que és un sistema d'ajudes d'aquí de govern, en el que tens un grup de mentories, ajudes especialitzades, i que te facilita molt la part també de formació d'empresa. D'acord. I a partir del setembre, que va ser quan vam finalment tancar un contracte amb Joystick Ventures, el nostre publisher, que és el grup inversor, des d'aquell moment fins ara seguim treballant dia a dia i el joc ja està publicat, com has dit, però sí, actualment vivim d'això, vam formar l'empresa i amb això ens guanyem la vida. Molt bé. He fet una petita prèvia, però explica'ns tu mateix, com un d'aquests creadors del videojoc, en què consisteix aquest videojoc? Aquest videojoc, simplificant-ho molt, és un joc és un FPS, el que seria un first person shooter, és a dir, un joc en primera persona i sobretot amb mecàniques de dispar, però principalment és un platformer, que és un joc en el que el repte ve d'arribar a un punt i el jugador ha de saber moure's a través d'habilitats de moviment, salts, el que sigui, i la temàtica, com tu has dit, és això. Vam voler donar-li un gir a la concepció aquesta que es té del crunch, del 9 to 5, és a dir, la vida laboral,
i fer una miqueta aquesta història bastant ridícula en el que ets un oficinista que arriba al seu primer dia en una empresa que està a l'infern. D'acord. I bàsicament es tradueix a l'estrès del dia a dia, el tema de la pressió i la productivitat. A nivell jugable l'hem traduït com oficines que s'omplen de lava. D'acord. I tu amb una grapadora has d'anar saltant entre aquests trossos d'oficina fins a arribar a la meta de cada nivell. És a dir, és com una sàtira gairebé de la vida professional, no? Bàsicament, sí. Ha tingut molt de reclam per això, per el ridícul que té i perquè la broma surt molt fàcil, el tema de l'oficina. Sí. No sé si també està pensat perquè potser la gent, ara que no ens escolten els jefes, però perquè juguin també a la feina, potser per desestressar-se quan es troben en aquesta situació, sí, no? Sí, ho hem mogut molt també amb tema de campanya màrqueting, de dir, mira, si tens un dia estressant a l'oficina i tal, desfoga't jugant a això, estressa't una miqueta més. Molt però bé, sí, sí. Molt bé. A hores ara, ens explicaves que ja us heu constituït també doncs, com a empresa o com a socis de tot aquest videojoc. Ara, quin és el moviment que voleu fer amb aquest joc? No sé si el voleu donar a conèixer arreu del món, és a dir, com us plantegeu l'expansió del videojoc? Actualment hem començat a fer el que seria Early Access, que per als que no sàpiguen és com un accés, amb què es compra, òbviament, però que és un accés anticipat a el que seria el videojoc. Actualment està el que seria un 40%, i la gent té l'avantatge de que paga un preu reduït i cada X mesos rep una actualització fins que es completa el joc i surt el que seria la full release. Actualment, amb els nostres partners del publishing, el que volem és començar una campanya de màrqueting una vegada el joc ja està a la venda, i així, que et pugui dir jo proper, demà passat viatjo a Boston, a la PAX, que és una fira d'entreteniment, i volem començar a donar a conèixer el que seria un públic més internacional. Escolta'm, amb això no sé si també influenciats per les pel·lícules, però no sé si aquests videojocs també hi dediqueu moltes hores a provar-lo per detectar també a l'hora de jugar errors o petits fallos que puguin tenir. És a dir, com és aquesta prova-error d'un videojoc d'ordinador com el vostre? La veritat és una cosa molt rutinària, que és arribar a un punt que no és jugar, que és treballar. Treballar, clar. Però sí que li hem fotut, potser, diria 2.000 hores a jugar als mateixos nivells, perquè al final és un joc realment curt i que va molt per nivell 1, 2, 3, 4, fins al 100. Però sí que fins ara, farà uns mesos, era purament nosaltres jugar, el nostre equip, de dir, anem a provar de totes les formes possibles fins a tenir-lo memoritzat. I ara ja tenim fins i tot gent contractada, que és el que seria QA, que és Quality Assurance, que és gent que es dedica a això, a trobar-los. Provadors de jocs? Bàsicament, sí, sí, que després et passen un Excel de dir... He provat a tal pantalla, exacte, o a tal nivell... Nivell 14, l'he jugat tal, he provat a reiniciar, pausar, i mira, se'm queda pillada aquesta pantalla. I ara també, amb el que ja tenim, com que ja està a la venda, ja tenim jugadors, que de veritat, fins i tot tenim com una comunitat muntada en un Discord, i tenim un canal on la gent ja ens envia. Ens envia fotografies, ha passat això, amb aquestes condicions, i nosaltres anem apuntant i per l'actualització següent s'arregla. Que bé. Víctor, com es pot accedir a aquest videojoc que ens estigui escoltant, que hi vulgui jugar? Com hi pot arribar a jugar també i a rebre aquestes actualitzacions també? Actualment estem a la plataforma principal de videojocs a la venda, que és Steam. Sí. I bàsicament s'ha de buscar el nom del joc, Hell of an Office, i el trobareu, em sembla que està ara, 8 i pico euros. I si no, també hi ha ofertes especials a la nostra pàgina web, que és hellofanoffice.com, on podreu obtenir descomptes, packs per amics i etc. Víctor, no vull ser indiscret, però també parlava una mica d'aquests business angels, no? Aquesta gent també que porta diners per tirar endavant projectes, però ja heu començat a veure benefici també d'aquesta feina, o de moment encara és massa d'hora? Es triga una mica, o és una cosa a llarg plaç, potser, no ho sé. Benefici com a tal sí que hem tingut, perquè bàsicament estem vivint d'això, el que rep la nostra empresa, que al final és el que presenta és... milestones, que són d'aquest món, aquest món s'ha d'entregar, ens paguen i ho rebem. Actualment siguin d'això. El que seria beneficis com a tal del joc, és a dir, a les ventes, sí que hem tingut, però no ens volem estressar mirant-les al moment. Clar. I després el que es fa sovint amb aquests acords que són desenvolupadors publishers és es firma un pressupost, que és el que estem rebent nosaltres, i després es fa un acord d'un share, és a dir, fins que es recupera la inversió anem al 30-70 i després, una vegada superat aquesta xifra, almenys anem 50-50. Però això ja es veu a termini d'un any, dos anys. Molt bé. Doncs, Víctor, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ona Maresma i per explicar-nos també doncs, com es comença aquest projecte i també doncs, la vida que està tenint i que vagi molt bé a Boston. Ja t'ho explicaràs gràcies quan tornis, perquè al final tot això, Víctor, també hi ha una part molt important de ser, podríem dir, com un empresari, no? Perquè al final també representes aquest videojoc cada cop que el vas a vendre i a presentar a altres països, no? Sí, la veritat, som 6 persones i, bueno, quan algú té l'oportunitat d'anar allà a xupar una mica de càmera i fer una entrevista, s'aprecia. Molt bé, doncs gràcies per haver-nos escollit també a l'Ona Maresma i per passar avui per al nostre programa. Moltes gràcies. Que vagi molt bé, fins la propera, ja tornaràs a explicar-nos com avança també el videojoc, tant de bo que sí, i nosaltres marxem, ho deixem aquí, amb la proposta musical que ens feia el Josep Maria Jué.